Estic molt brut, tio. Estem tots prens de pols, s'ha acabat el rally ja, però jo crec que compensa. Anem a veure aquí, perquè ara una de les coses més importants de la Focus és que després de cada rally, els 3 primers van a... Bueno, si fan una revisió, inspecció tècnica, no podem gravar, ho hem estat mirant, de moment encara ho estan fent, s'ho estan prenent bastant en sèrio, paper llarg. I aquí tenim els pilots, que a veure què s'expliquen. Avui ha guanyat el Miquel Prat, oh, que raro, però per molt poquet. Pérez Rovira, segon. I Llores de Ferrer, tercer. Perquè estan amb el jefe, el senyor Focus Trem. Sí? Què dius? Bé, tio, aquí, a veure els joves, a veure què s'expliquen. Bueno, els joves ens ensenyen de tot, Van que diuen que el cotxe corre poc i que corre poc i van a 140. Hem vist algun accident avui que ben bé a 60 no hi anaven, el cotxe es veu. S'ha falcat el cotxe allà amb una dretes i s'ha tombat. Però bueno, vosaltres esteu bé, ja veig? Sí, estem bé. Sí, no? És de l'oficio, no? No, ja ho té això, però mai agrada quan toca, tio. La valoració és molt negativa ara mateix i demà s'haurà de reflexionar. Molt bé, gràcies, tio. A vosaltres. S'hora següent. Sí, és que hi és. Sí? Tan malament ho veus, tio? Bastant. Vinga. Ànims. Sí, ells us ho explicaran millor, però el guanyador ha estat el mateix, jo és el que volia dir. Però tot i això, els 2 primers trams no ha estat lo de sempre, Els 2 primers trams hi ha hagut 2 senyors diferents, ja li han dit que hola, bon dia, o es posa les piles o veurem a veure qui guanya avui. I l'han fet córrer, l'últim tram ho han entrat a 5 segons. Sí, a veure, hem fet el primer scratch i després en Pere ens ha fotut 12 segons en l'altre i ens hem quedat allà a 3 o així, i hem estat tot el dia 2-1, 1-1 i al final ens ha distanciat una mica més a 7. O sigui que res, hem dit allà, no ens la juguem, anem a assegurar la tercera posició i ja està bé, un bon resultat. Molt bé, com ha de ser, veus? Sapigueu frenar també és bon pilot. És que avui estàvem comentant, diu que és l'únic tonto que ha vingut a veure com frenen després de la recta, saps? A veure què surt de les verificacions, espero que tots vagin bé, com em diuen que hi van. Aquí tothom diu que va bé, però ho han de certificar allà, ojo, de refirón només, que no pot sortir, Bueno, han revisat, ja no porteu trampes, no? Una mica d'oxidó nitroso, però res. L'altra tonteria. Si no troben les trampes, doncs aquests senyors, aquí els teniu, tercers. El primer dia deien, no, anirem a poc a veure què passa, i al podi. Estem ja a l'agost, tornant de vacances, treballant perquè l'any que ve continuï més i més i més. I ens anem a l'entrega de premis nostra i a disfrutar una mica de les 4 coses. Estem amb David Lloret. I ja, perquè no et mola, no? No és que m'agradi gaire parlar. Doncs ja està, amic Ben, ens veiem. Vinga. Avui ja he passat moltes nits amb el Ben. Viejo recuerdos. Perdona, què m'has preguntat? Lo mateix que quan no estava gravant, saps que hem fet la prova? Sí. Hòsties, ¿ya estamos? ¿Cuánto tiempo? Hombre, Hola, ¿qué ¿qué tal, José? tío? Bé? Bé, tio. Com ha anat? Bueno, ha anat bé, content pel rally que ha sigut perquè hem començat una mica fluixos, adormits, perquè veníem del rally d'Àger de tenir una mala experiència i hem volgut anar a conservar. Bueno, quarts, anar a conservar, està bé, no? Hem començat 700 o 800 al general i llavors fins a última hora no hem pogut anar remuntant i ha passat una sèrie de coses que mira, ens han anat tirant cap endavant i hem acabat quarts. A Cervera vam tenir la mala sort dels pinxassos. A Àger vam tenir la mala sort de que em vaig despistar i ara a veure si podem mantenir aquesta línia i perfecte. Perfecte, tio, enhorabona, nen. I moltes gràcies, tio, que sempre ens ateneu. Sou de puta mare i ho feu de collons. Ara anem a fer aquí uns copazos, no? Avui és la que la Cervera, o ens quedarem aquí als pubs o anirem cap allí. És que nosaltres no teníem plan, sí, copas para todos hoy. Sí, però jo no pago, Doncs ja està, ara estem aquí, bueno, una part que no és rally purament, però és
una part important del rally, en realitat. És part de lo que fa gran aquest campionat. Bueno, el guanyador ja de per si es porta, no sé, 580 euros i unes rodes. El segon, menys diners que el primer, clar, i així. I aleshores, a part de premis, aquí el tema és que fan uns sortejos, tenen unes pilotetes. Què passa? Productes, rodes, etc. I a veure qui té sort o no té sort. I amb aquesta excusa, pues, fotem una cerveseta, parlem, fem ambient, que al final és el que fa gran les curses, no? La gent. One for the money, one for the show, one for the money, one for the show. Let's go! Som joves encara, però ho havíem set més. Te la foto al cap, si em portes una 0-0. Per això, aquesta és la gràcia. Pues ja ho farem. Que ja està, fins aquí la Challenge Focus Trem. Bueno, fins aquí no, mira. Veus? Això també és Focus Trem, però això no sortirà. Vull dir, fins aquí el programa des de Big Ben, sofà blanc, alegria, sorteig, gent contenta, victòria de Miquel Prat. Lo que acostuma a ser, pues, lo normal a la Challenge, lo normal. Cuideu-vos i fins la pròxima, senyors.